Soc en Miquel Àngel Sánchez, director i propietari de la galeria ADN i director artístic d'ADN Platform. Ara ens trobem a ADN Platform a Sant Cugat, que és el nostre espai per projectes comissarials. La galeria va obrir el 2003 a Barcelona com a galeria comercial i al cap d'una dècada vam veure que hi havia una tirania al sector de les galeries comercials. Era que no hi havia manera tampoc de gaudir amb temps de tot el que implica concebre una exposició. És per això que l'any 2013, coincidint amb el 10è aniversari de la galeria, vàrem decidir cercar un espai fora del context Barcelona i vam trobar aquesta nau a Sant Cugat per fer projectes que tinguessin una altra temporalitat. Una temporalitat, diguem-ne, de 4 o 5 mesos, en la qual cosa tindríem temps de decidir o d'emetre un judici sobre la pertinència dels projectes. També tenia clar que, ja que comissaríem en tot el projecte, tota la programació de la Galeria de Barcelona, aquí volíem afegir veus externes a la nostra dinàmica. I és per això que és un espai concebut sobretot per tenir intermediaris intel·lectuals. Cedim l'espai a comissaris tant locals com nacionals, inclús algun internacional, i els donem un pressupost perquè facin aquella exposició que mai de la vida haguessin pogut fer en una institució, diguem-ne, pública. ADN Galeria té un programa força definit que pivota entre els eixos d'art, política i societat. Tan ample o tan acurat com ho vulguem pensar. Però sí que és cert que pensem que, com a mínim, jo tenia molt clar que una de les raons de l'art contemporani avui dia és no només fer una crònica del seu temps, sinó documentar ben bé què està passant i donar lectures alternatives, potser a les lectures massives dels mitjans de comunicació. És a dir, jo concebeixo la galeria com un mitjà de comunicació. A mi m'agrada que tot el que passi permei a la societat i per això també fem molts esforços perquè tot el que fem tingui presència als mitjans. Però ja et dic, totes aquelles manifestacions artístiques que parlin de nosaltres, de les nostres pors, de les nostres virtuts, del nostre temps, de les nostres incerteses, a mi m'interpel·len molt i és bàsicament el core business de la nostra programació. Doncs, òbviament, sí, vivim moments de canvis forts. Estem massa dins com per inferir exactament quin serà el món de demà. És cert que, sembla ja una obvietat, ens encaminem cap a una cadena de valor molt més digitalitzada. Ja no només a l'hora de projectar els continguts a nivell de difusió, que això ja les galeries, bàsicament el món cultural ho té molt per la mà, de comunicar, sinó en el cas nostre inclús a nivell de producció i a nivell d'intent de vendes, de generar negoci. Cada vegada anirem més cap a un canal digital. Per mi l'art és qüestionament.